Avui és dilluns 28 de maig. Sumari. Comencem. Nova protesta del col·lectiu Pense Pensions Dignes a Sueca. Divendres passat es va tornar a concentrar en la plaça de l'Ajuntament per demanar unes pensions suficients. Seguim parlant-los ara de les protestes del col·lectiu Pense Pensions Dignes. Divendres passat van tornar a concentrar-se en la plaça de l'Ajuntament per demanar unes pensions suficients. Divendres passat, el col·lectiu Pense Pensions Dignes de Sueca es va concentrar una vegada més en la plaça de l'Ajuntament per demanar unes pensions dignes i suficients. Esta vegada, a més, va comptar amb el suport del col·lectiu de pensionistes d'Alzira, que es desplaçaren fins Sueca per mostrar el seu suport. Precisament, el portaveu dels pensionistes d'Alzira, Raúl Ferrer, va destacar la necessitat d'estar les dues riberes unides per lluitar amb més força pels interessos dels pensionistes. Per la seva part, la portaveu de Pense Pensions Dignes, Pilar Medrano, va fer menció a l'aprovació dels pressupostos generals de l'Estat que el govern del Partit Popular va aconseguir amb el suport, entre altres, del Partit Nacionalista Basc, el que suposarà un augment de les pensions de l'1,6% per a enguany i, segons l'IPC, per a l'any vinent. Medrano va insistir en la pèrdua de poder adquisitiu dels pensionistes, ja que, segons ella, entre 2011 i 2018 l'IPC ha pujat el 8,90% i la majoria de les pensions en estos anys només augmentaren el 0,25%, digué. La concentració va acabar amb la promesa de continuar al carrer fins que s'atenguen totes les reivindicacions que una setmana més els assistents a l'acte corejaren.